Doncs, 3, 2, 1... Què tal? Com estàs? Com estàs, Lina? Molt bé, Xavi. Ai, I tu? estic molt content de Aquí en tornar. un nou capítol de Catalunya no està preparada. Nervis, i aquest tema és una mica especial. És molt especial, tan especial que no sabem ni quin títol posar. Possiblement tenim alguna idea. Possiblement quan acabi el capítol tindrem una altra idea. Molt bé, quin títol li posem de moment? Catalunya no està preparada per voler i poder. Molt bé. Quins nervis, quins verbs més importants. Voler i poder. Crec que avui serà un debat una mica que no definirem res al final, perquè crec que és un debat molt ampli, molt infinit i molt indefinit. Jo crec que és una mica el que ens passarà. Vols dir alguna paraula més? Alguna adjectiu? M'encanta. M'encanta. Doncs bé, crec que primer hem d'explicar abans de que la Lina, que té un guió no, unes idees preparades, jo que no em prepararà. Punts. Ella, en el tram, es fa punts. Important que agafis el tram, transport públic. Vale, Sí. m'agrada. Total, que sobre aquest tema tot sorgeix perquè a vegades jo he opinat que hi ha gent que diu que no pot fer coses perquè realment no les vol i no les reconeix. Llavors aquí ve una mica el debat de que molts cops si realment vols una cosa pots arribar a poder-la fer. Però clar, no tot allò que vols pots fer-ho. Així doncs, Venim a debatre. debatrem sobre voler i poder. Poder. Si avui puc i si avui puc, com funciona això? Jo vull començar per aquest punt que has comentat. Dila. És més, vinc a fer un missatge al món, gent d'aquest planeta. Si no vols fer una cosa, digues, mira, no vull fer això, no em ve de gust, o no vull anar a Honolulu amb tu perquè no em ve de gust. Ja està, i no passa res, superem això, perquè... no puc venir a la teva festa d'aniversari perquè he quedat amb no sé qui. Doncs digues la veritat, no vull venir a la teva festa d'aniversari, ja està. I per altra banda, supereu que la gent us digui no vull fer això i no us ho agafeu com una cosa de és que no m'estima més perquè m'ha dit que no vol quedar amb mi avui. Doncs no, la vida dona moltes voltes i a vegades em dius mira, avui em vull fer una boleta al llit i posar-me la manta pel cap i no vull sentir ningú. Doncs ho dius. Estic molt d'acord amb aquest punt, perquè de les opcions que hi ha, el no, sí, no, totes les varietats que hi hauríem, que podrien, crec que una ha de ser molt lògica que a vegades molta gent fa coses perquè realment les pot fer, però no les vol fer. Aleshores crec que hem de ser conscients d'aquesta realitat. Si algú no vol fer una cosa, s'ha d'acceptar. I si tu sents que no vols fer una cosa, tot i poder-la fer i no tens l'obligació que sigui per fer-la, no cal que la facis i crec que tothom n'ha de ser conscient. Així que sempre estem d'acord i aquest punt, tot i no tenir-la afrontat, també el volem tractar. En el seu guió, ell es fa guions imaginaris. Sí, no el veieu, però aquí hi ha una... No hi ha una pissarra, sí? Una pissarra... Com la professora de català. Invisible. Sí, i allà estem els apunts del senyor Xavi. Exactament. I ja cadascú pren les notes com pot. O com vol. Mental. Vull o no puc? Què faig? Vull, puc no i em faig el cap. perquè no vols o perquè no pots. Nervis, quin gran debat. Doncs m'apareix una cara dura i soc molt conscient que el meu coco doncs rendeix força. Llavors m'asseguro que està No, escolta, qui pot. Clar, i qui vol també. Val. Sí. No, i en veritat és que m'ha agradat molt aquest punt perquè crec que també hi ha l'altra part que hi ha molta gent que fa coses per inèrcia i pressió. És a dir, jo vaig a una festa d'aniversari perquè tothom hi va, però no vull anar-hi. I és tan lícit que tu diguis no aniré, òbviament molta gent pensa en les conseqüències, s'enfadarà la meva família, s'enfadaran els meus amics o amigues, s'enfadarà la meva parella. No, crec que s'ha de respectar l'opinió de tothom, per tant, si tu en aquell moment veus que no estàs en les condicions o que senzillament no et ve de gust, no ho has de fer i no hi has d'anar. I crec que el que has dit tu, que la gent comprengui que si no vol algú, no farà aquella cosa. Sí, no? I que qui s'enfadi perquè tu has decidit lliurement no anar a una festa, mira, em sap greu. Vull dir, la vida és dura. Ara també s'ha de dir que... Hi ha decepcions al mig. Cal avisar, jo crec. Clar. També això de les festes de dir a algú que no vas a la festa i aquest algú s'enfada o tal, també va molt lligat, jo crec, a les expectatives, saps? Jo convido, faig un grup de WhatsApp amb 15 amics per fer una festa d'aniversari i tinc les expectatives de que tothom em dirà ai, sí, que guai, Lina, vinga, vull venir al teu aniversari. Bueno, escolta, potser hi ha gent que no vol o que
té aquella tarda només per ell mateix i decideix invertir aquest temps en una altra cosa. I també, vull dir, al final el problema de les expectatives és de qui se les fa. 100%. I ja està. Sí. Crec que aquí entra una mica un terreny personal que em ve molt de gust i també ens podem posar d'exemple tu i jo. Aleshores, m'agrada molt celebrar el meu aniversari, que és el 16 d'agost. També crec que hi ha un punt de que les persones que hem nascut a l'estiu les persones que hem nascut a l'estiu no hem celebrat els aniversaris de petits, és a dir, la gent celebrava els aniversaris de les escoles, repartíem fins i tot caramels si volíem, se'ls hi cantava i les persones... Tenim un trauma. I les persones des de juny a setembre no han tingut festes d'aniversari correctament. O ens les inventàvem, les posàvem al juny, com en el meu cas vaig fer una el 15 de juny, quan jo soc del 16 d'agost, o les ficàvem al setembre, quan per mi no és el meu mes. Aleshores, jo arran de tot plegat m'agrada molt celebrar-ho i soc molt feliç de cada persona que pot venir els meus aniversaris, siguin menys o siguin més. I respecto molt aquelles persones que no volen venir perquè no els ve de gust el pla, no volen venir perquè aquelles dates les prefereixen amortitzar amb uns altres ambients, no volen venir perquè se'ls trenca les vacances, no poden en aquest cas perquè no són en el mateix municipi, la mateixa regió, o no es poden desplaçar. Jo, per exemple, recordo la de l'any passat que tu volies venir i no vas poder per casos, en aquest cas, de desplaçament, perquè el cotxe no funcionava fins a arribar a l'estació. I no vas poder, i al contrari, va ser com, en aquest cas era una força major, o sigui, per cor volies, però no podies, i per mi era superlícit. I tant tu, que no podies, com gent que no volia. Totalment. I superbé, però també ve lligat al que has dit tu, amb les expectatives. I en tots els casos s'ha de ser comprensiu amb totes les coses que hi ha, els fets. Totalment, i que al final, vull dir, també jo crec que és una forma més de respecte, vull dir, de respectar les decisions que pren cada persona, que no estem al seu cap i no som ningú per valorar, per jutjar el que l'altra persona decideix. Clar. Quin és l'altre punt que portaves? Que jo si no obriré els punts mentals. Un altre punt. Quin és? Digues. Però és més de tot el contrari. Vale, en plan del positivisme Mr. Wonderful, de voler és poder, si vols pots, sempre amb prou esforç. No. La vida no és així. Em sap greu, vull dir, no, perquè no és cert. Sí que és cert que amb esforç hi ha coses difícils que acabes aconseguint i que bueno, considero que has d'estar molt orgullosa de tu mateixa, de l'esforç que fas i de les coses que aconsegueixes, però no sempre tot està al teu abast, és al teu abast, i dir, sí, si vols pots, i encoratjar aquesta persona a que si poses prou esforç podràs, i si no pots, què faràs? Aquesta persona l'enfonsaràs en la misèria perquè es creurà que no ha posat prou esforç i que la vida no li ha anat bé perquè allò no... Home, no sé, sincerament penso que hi ha coses que no podem controlar i que ens hem de fixar i hem de treballar per fer les coses que podem controlar, perquè el que està fora del nostre abast... O sigui, és com, bueno, què vols que fas? Que tampoc no... També, vull dir, crec que hi ha massa exigència també a vegades en un mateix, de dir com, sí, he d'aconseguir això perquè jo vull això i he de treballar fins a aconseguir-ho. Home, sí i no. Jo crec que amb esforç s'aconsegueixen moltes coses, però hi ha coses que no... També perquè no tothom té les mateixes oportunitats, vull dir, tu potser treballes 10 mesos en un projecte i al final el projecte surt i X persona treballa 5 i ho aconsegueix, o X persones està tota la vida treballant en això i no pot aconseguir-ho, perquè hi ha diferents realitats, vull dir, i al final és una cosa que s'ha de... Vull dir, això de, sí, mira, doncs jo m'he guanyat la vida fent no sé què. Bueno, doncs potser tu venies d'una família on això se t'ha permès i tal persona està en una altra família on potser no té diners ni per dinar, saps què et vull dir? Que també hi ha realitats molt diferents i jo crec que a vegades hi ha una mica de superioritat entre persones com, bueno, no, clar, és que si no vas aconseguir això va ser perquè no et vas esforçar prou. Home, tens tota la raó. Què dir-te? Sí, m'ha agradat que obrissis aquest meló perquè justament s'obren com dos vessants davant de si jo vull, puc, i a vegades hi ha una part que realment, si tu vols, pots, i una altra, com la que has dit ara, pots voler-ho, però hi ha una part d'exigència interna que hi ha una sobreexigència també emmarcada davant d'una societat que també hi ha una pressió, d'una roda, em sap greu dir-ho, però sempre ho dic, un sistema capitalista emmarcat en certs punts has de fer això, has de fer això, has de fer això, has de fer això, i una
cadena, com si fossis un hàmster girant per una roda, i crec que justament és una conversa que havíem tingut anteriorment amb el nostre convidat d'avui, però està amagat, perquè en la segona temporada no hi haurà convidats. Però aleshores enganyament. Doncs total, que és un tema que justament parlàvem anteriorment i és com molts cops tu vols fer moltes coses, a dir, tu ets conscient que tens una jornada, uns dies, unes hores, fins i tot no comptes les hores de son, i t'exigeixes arribar a certs punts que hi ha uns límits que has de ser conscient i unes necessitats que pots abarcar, altres que no pots abarcar, d'altres coses que són necessàries i que els has de dedicar temps, també t'has de respectar tu mateix per molt que t'exigeixis. És a dir, penso més aviat en persones que potser tenen una jornada, unes certes hores vinculades a un àmbit laboral, unes altres vinculades a un àmbit d'estudis, ja sigui per llengües, per extraescolars, és a dir, volia dir arts, volia dir esport, o així, són les hores que vols amortitzar, però has de ser conscient dels teus propis límits en aquest moment. És a dir, si tu actualment t'encarregues de passejar el teu gos 3 hores al dia, doncs has de ser conscient que potser no podràs anar al gimnàs cada dia a la setmana. O no et vindrà de gust dedicar hores a estudiar francès perquè la teva vida actualment comporta cuidar dels teus familiars, cuidar dels teus amics, cuidar de les teves parelles, o parella o qui sigui, llavors has de ser conscient de que hi ha punts en els quals no pots arribar. I en aquest moment, ara mateix, són aquests els teus límits, les teves capacitats i habilitats. Igual que també a vegades es crea com una pressió davant dels estudis de jo per aquest dia vull tenir-ho tot fet, potser ara mateix no ho pots tenir fet i saps que amb el proper projecte que facis necessitaràs 2 setmanes i no una com t'havies emmarcat. I no has de tenir la pressió per això. Jo crec que això passa molt també a la universitat, vull dir, hi ha moltes diferències entre una persona que treballa potser a una feina o a 2 i això ha mort, Ha mort? Poca vergonya! Que a la universitat jo crec que això també es veu molt, que hi ha persones que potser treballen a una feina mínim o 2 o les que siguin, potser per pagar-se la carrera o per pagar-se el pis o el que sigui, doncs és obvi que aquestes persones el temps que tindran per estudiar serà limitat. No és el mateix fer aquesta competició de notes, que no sé per què estem obsessionats a competir amb els nostres companys de classe. Doncs una persona que no fa res més que a la universitat, òbviament, tindrà hobbies, tindrà el que sigui, no? Però que com l'única obligació que té és anar a estudiar perquè té la sort que algú li està pagant la carrera, òbviament és un esforç igualment que treguin bones notes i tal i qual i se'ls hi pot dir igualment, ole, molt bé, però vull dir, és evident que són realitats molt diferents i que una persona que treballa de mitja jornada i a més va a la universitat, doncs jo no sé quan estudiarà, ja t'ho dic, jo. Clar. Vull dir, però també hi ha una altra part que hi ha persones que poden dedicar un cert temps complet als estudis perquè el moment en el qual han nascut o les condicions familiars li han aportat a tenir uns ingressos o no, o estar becat senzillament i poder dedicar-li temps complet als estudis, però també hi ha altra gent que no pot dedicar-li un temps als estudis i a la vegada una feina perquè les seves capacitats comporten que hagi de dedicar més hores a estudiar perquè si no, no arriba. Llavors és com, ni molt menys critiquem la gent, crec jo, que pugui tenir com una certa alliberació, o sigui, senzillament ha de ser, o sigui, que és conscient que no s'ha de preocupar per un poder adquisitiu per arribar a final de mes o final d'any per pagar uns estudis, però a la vegada també hi ha gent que potser, sent conscient d'aquesta realitat que no pot arribar econòmicament a estar tranquil, a la vegada li ha de dedicar temps ple als estudis perquè les seves capacitats són més limitades o que necessita un temps major per poder estudiar. Llavors, en aquest cas és com, has de ser conscient de les teves capacitats, dels teus límits i a la vegada altres factors externs, en aquest cas parlem del cas econòmic. Llavors, en aquest són coses... Ser conscient dels teus i també ser conscient que cadascú té la seva casuística i les seves capacitats també i jo crec que s'ha de tenir molt en compte això, sobretot en compte quan parles amb la gent i no anar de pues vaja, jo he tret un 10, doncs potser per una persona que treballa 40 hores a la setmana en treure un 6 ja és tota una victòria, saps? Vull dir, aquí cadascú
Bueno, no sé, que crec que no... Sí. Bueno, en general, la competició de notes jo és una cosa que sempre he trobat molt estúpida i que crec que no serveix de res, i al contrari, vull dir, quan he estat millor a la universitat i en general a la vida, és quan amb les meves companyes he fet pinya, m'he ajudat a fer treballs, a estudiar, a passar les respostes, nois, prou de competir, però bueno, a part d'això, és un altre tema. Crec que un cop, però crec que s'ha parlat una mica del sistema educatiu perquè hi ha moltes coses que s'han de canviar i el sistema aquest de notes senzillament el que fa és crear una classificació i al final, jo ho he pensat molts cops, penso en aquest cas en l'educació obligatòria o fins i tot postobligatòria, hi ha gent que té unes capacitats majors per les llengües i unes facilitats molt més grans i la dedicació que tinguin per als estudis de les llengües serà molt menys o potser li dediquen més temps perquè els agrada més i en altres coses com pot ser l'àmbit científic o pot ser l'àmbit musical o l'àmbit de les arts o l'àmbit de l'esport doncs tenen com unes capacitats diferents i crec que hem de ser conscients d'això i per mi arribar a un 6 m'invento, a matemàtiques per mi és el meu 10 de català, de la llengua catalana no refereixo i per mi, doncs mira, ara pensem parlant de català jo, és veritat, em vaig treure el C2 de català fa poquet i la meva nota, si crec que havies de treure un 65% o un 70%, doncs jo vaig treure molt poc menys, o sigui, vull dir, vaig treure com 72, 73, 74... I jo vaig pensar, per el temps que tenia per estudiar, que era molt limitat, no vaig fer-ho, em vaig presentar fins i tot en plan, que sigui el que hagi de ser, vaig aprovar i per mi aquest 7 amb 2 és per mi el meu 10. Totalment. I no necessito que estar al primer de la llista d'haver tret C2 amb un 9,5. I la meva llengua no serà inferior, la meva manera de parlar no serà inferior per haver tret un 7 amb 2 comparat amb una persona que té un 9 amb 3. Els meus coneixements o el meu bagatge en aquell moment o el que vaig aplicar davant el meu examen va ser, òbviament, no excel·lent, però per mi va ser l'excel·lència en aquell moment. Totalment, és que al final el veritable progrés o la veritable celebració per mi és ser millor cada dia per mi, vull dir, 100%. com si el trimestre passat vaig treure un 5 i no vaig aprendre una merda, doncs per mi no serveix de res, vull dir, ara potser faig un treball en el que he tret un 3, però he après un muntó. Exacte. És que potser les notes tampoc no arriben a quantificar Ja. Però bueno. Jo que també soc una mica més gran que tu, a nivell d'edat. Una mica? Una mica bastant. Estava pensant, jo no... Catalunya no està preparada per saber quina edat tenim. Doncs el tema és que jo me n'adono i em soc conscient de que no parlaré en aquest cas del grau universitari perquè el grau universitari que vaig fer va ser comunicació audiovisual a l'Autònoma i ho vaig gaudir molt, soc conscient, Autònoma fan, però soc conscient que... Soc conscient que hi ha gent... Pots començar. Segueixo. Soc conscient que hi ha gent que no ho gaudia perquè no li agradava, fins i tot tenien com circumstàncies externes als estudis com que feien que anessin pitjor, ja sigui a nivell familiar, a nivell econòmic, etc. O que no podien dedicar una dedicació completa o que que no els agradava i per la inèrcia de tenir una carrera feien aquest grau universitari. Tenint aquesta part, jo vaig fer un màster, en aquest cas, o la UAC, un màster Marketing Digital, que vaig ser el primer de la primera generació, no va dir, però no sé com es diu, les primeres persones a graduar-se, que vam ser 3, perquè era de 2 anys i el vaig fer en un, llavors clar... Bueno, clar, és que aquí, escolta... Clar, escolta'm una cosa, no es pot, moltes assignatures i molt d'això. I era molt conscient que li dedicava molt més temps a les coses que m'agradaven dins del màster que les que no. I no em donava més pressions com li vull dedicar un estudi qualitatiu molt més temps i vaig aconseguir treure postmatriculador, doncs endavant. A una part que no tenies com pot ser més d'estadística, m'invento, i un programa que no coneixies l'havies de fer de 0, tries un 6, doncs mala sort. Sí, no? I per mi no era com soc pitjor en això que la resta, senzillament. M'agrada més, em veig més capacitat, em ve més de gust i amb el temps que li podia invertir als estudis, li volia invertir més a les coses que m'agradaven que a les que no. I ja està, i no em considero millor ni pitjor per la nota mitjana que acabés traient. Totalment. I això, que al final dels estudis educatius és un altre tema. Que també jo estava pensant jo, clar, estrellita, no. Però vull dir que nosaltres dos que estem en el món artístic, en aquest cas jo a l'audiovisual i tu també, una miqueta, doncs que has de ser conscient que per molt que tinguis un reconeixement extern, en aquest cas per lo de premis, has de ser conscient que tu davant d'un concurs que t'hagis presentat has sigut premiat o no, si en aquest moment, amb les condicions que tenies, has aconseguit
assolir el producte que has assolit, jo crec que n'has d'estar molt orgullós i a mi, Sí, totalment. nosaltres dos que ens hem presentat a concursos audiovisuals en els quals tu has fet d'actriu i jo he fet de direcció i altres coses, doncs... I també d'actor. Clar, sí, també he fet d'actor, cosetes. Doncs que sóc conscient de que amb el temps de marge que teníem, perquè són aquests temps dependents de 48 hores, 72, s'ha aconseguit el que s'ha aconseguit, hem d'estar superorgullosos. Totalment, i que al final és això, vull dir, no serveix de... Vull dir, al final en els concursos també trobem realitats molt diferents, que jo potser avui faig un curt que no sortirà a Hollywood, però d'aquí 3 anys, quan hagi fet 25 curts, doncs potser faig un curt superxulo i es presenta a totes les pantalles grans del país, saps què et vull dir? Que també al final, doncs avui et presentes a un concurs on hi ha 25 persones més que no tens ni idea d'on venen ni de quants curts han fet, no pots comparar-te amb aquestes persones i que tampoc saps ni quant temps han tingut, ni quines càmeres tenen, ni quins actors tenen, vull dir... Ni quina inversió de temps han fet, ni quin bagatge porten... Clar, pots comparar-te amb els teus propis curts i mira, doncs l'any passat vaig fer 3 curts, aquest any n'he fet 10 i uau, mira quina diferència del primer curt a l'últim, no? No sé, jo crec que això és realment el que t'enriqueix, perquè al final la comparació amb altres no serveix. De què serveix? No, jo crec que no t'has de fer mala sang en aquesta part i per molt que tu vulguis presentar-te en un concurs, potser amb una finalitat de guanyar, si no el guanyes ara, no passa res, o sigui, no saps els factors externs que envolten aquest concurs, per tant, doncs cap problema. Més enllà d'això, hem obert el meló de si vull, puc, i a vegades has de ser conscient que tens uns límits, unes capacitats, i per molt que vulguis no podràs. També hi ha una altra part que has de ser conscient que a vegades pots fer coses si realment les vols, però que t'emmarques en un estat de haig de fer això, haig de fer això, haig de fer això, i és com, potser hi ha certs forats que estàs ocupats per altres moments que diposites anomenats, malament dit, de perdre el temps, en plan, estic dipositant un temps a mirar xarxes, estic dipositant un temps a fer X cosa, però potser tens uns objectius que podries arribar a establir, assolir i no vols perquè realment no acabes de ser conscient que tens temps. Exemple, gent que diu, vull anar al gimnàs però no tinc temps, és com, a veure, analitza un moment com tens la setmana, com tens el teu temps, quines capacitats tens. Si vols, comença a poc a poc. No cal que et marquis l'objectiu de tindre tauleta de xocolata aquí als abdominals en 2 setmanes, no. Sigues conscient de començar a poc a poc. Què és els objectius que vols? Potser també és una mica això, els objectius a curt termini o a llarg termini també ajuden. I jo crec que això també et fa com que el fet de voler, el fet de poder sigui més probable, no? Vull anar al gimnàs per aconseguir això, ok, amb quin temps ho pots aconseguir? Vale, doncs mirem si tu pots dipositar un dia a la setmana, potser després t'agrada i fas 2, o potser et va millor mentalitzar-te que faràs 5 i n'acabes fent 2. I això és una mica com anar arribant a poc a poc. Però també hi ha una part que jo en aquest cas penso amb gent que et diu no tinc temps, més enllà del que hem dit al principi de no vull, has d'acceptar que si algú no vol quedar, no vol parlar, no vol fer una cosa, és superlícit i el millor de tot és dir-t'ho. Però també hem de ser conscients que hi ha persones que diuen no tinc temps per contestar-te un missatge, no tinc temps per trucar-te, no tinc temps per mirar l'agenda, no tinc temps per quedar. I és com, ets conscient que hem de... farem servir... A mort. Sí, a mort a l'ordinador i farem servir aquest àudio, ens agrada. Com sempre, tenim els orígens. Total, que hem de ser conscients... que hem de ser conscients de que a vegades, si volem, podem, i estem immersos en una realitat de no, és que no puc perquè estic acceptant de que no puc agafar una hora menys a la feina. No puc perquè estic acceptant de que no em puc modificar una mica d'estar en aquest forat per tu. I llavors jo també estic pensant en un cas en concret. Jo era conscient de que volia arribar a un enterrament, que m'ho podia muntar i podia fer-ho. Però és que no és que podia fer-ho perquè m'ho podia acabar gestionant, sinó perquè per molt que tingués una jornada laboral, era conscient que tinc uns drets laborals en els quals puc dipositar unes hores i que si no ho comprenia o no la meva cap, jo ho anava a fer igualment perquè jo volia ser-hi. Per tant, aquesta... Bueno, si no pots, Xavi, no cal que vinguis. No, és que jo vull fer-ho i soc conscient que puc fer-ho. Per tant, no em limitarà aquest sistema
arrelat a nivell laboral o arrelat a nivell estudiantil, o si haig de rebutjar a una prova acadèmica, en aquest cas penso en mi, o una prova d'una posició, perquè hi ha una necessitat externa una cosa externa que realment em ve més de gust, sí que puc i vull, o sigui, vull fer-la i puc fer-la. I llavors jo també anava com una mica vinculat en aquesta part, de que molta gent diu vull anar al gimnàs però no puc, vull llegir més però no puc, vull tal però no puc. És un moment, escolta't, analitza't, mira'm que inverteix el temps, contempla-ho i aleshores valora si realment pots. Potser estàs seguint una inèrcia de la teva vida que la pots reconduir o fins i tot pots deixar certs espais que fins i tot te n'adonaràs que tens la capacitat, tens el temps, disposes d'unes ganes que no coneixies. I confies també a vegades en tu, menys del que tocaria, perquè també jo crec que moltes vegades és com ui, no, a mi m'agradaria fer això, però això que has fet tu, però jo no podria perquè no. Bueno, no sé, a vegades és cert que hi ha temes que impedeixen tot el que parlàvem abans, però a vegades també és una cosa d'un mateix, no? De decidir, vull fer això, doncs m'hi poso, ho faig i confio en que podré. Exacte. Encara que a vegades potser fa por, potser el camí és difícil, la por. És que justament anàvem a parlar d'això, que hi ha un factor molt gran que és la por. O sigui, en aquest cas jo soc conscient de que m'agrada molt la vessant artística i durant molts anys de la meva vida li he dedicat molt poc temps, perquè era com, vull arribar a tal nota a la selectivitat, per tant li dedicaré el temps complet per arribar i poder arribar a comunicació audiovisual. A la vegada era conscient que li volia dedicar temps a la interpretació, temps a la música, temps al cant, temps a la dansa. I ho he fet posteriorment. És com, era conscient en aquella època que volia fer-ho? Sí. Creia que no podia, perquè hagués trobat forats per dedicar-li una hora a la setmana a cant, una hora a la setmana a algun instrument, una hora a la setmana a interpretació. Òbviament, no tota la vegada. Però, actualment a vegades dic, ostres, m'agrada fer interpretació musical. I la gent em diu, per què no ho fas? Ara ja ho faig. Però és com, dedica-li uns minuts a mirar quines escoles hi ha, quins horaris t'encaixen, i al final és com, ostres, he trobat un horari que m'encaixa, un grup que m'encaixa, una escola que em va bé, i al final surto més motivat fent-ho que dient que no podia fer-ho per temps. Llavors crec que és aquesta part del, realment, si vols una cosa, en aquest cas un desig, que és doncs, uns estudis en l'àmbit artístic, per molt de que també aquí hi ha un problema endèmic que hauríem de parlar, que és la crítica a fer coses d'àmbit artístic. O sigui, la malvisió que hi ha davant d'això, dedicar-li temps i espai a això. Et moriràs de gana, no servirà de res. Cal que li dediquis temps a assajar, cal que li dediquis temps a la música, cal que li dediquis temps a això. Potser no cal, potser no tens el dot. Cal que siguis així d'imbècil. Cal que siguis així d'imbècil, sí. Gràcies. Doncs, aleshores, basant en aquesta part de pressió social que hi ha darrere i ser conscient que hi ha una necessitat, no, una cosa que vols i desitges, perquè no pots. Potser el límit l'estàs posant tu per una por creada per la societat, per la ment, totalment, per les hores, per altres coses. Sí. Aleshores, què hem de dir, Lina i jo? Què volem? Què volem i què podem? Què volem? I què podem? Podem fer moltes coses. Cal fer aquesta reflexió. Podem fer moltes coses. Les mateixes, és molt important. Crec que hi ha una part molt important de tot el que hem dit, que és que realment hem de ser molt conscients d'abraçar allò que volem fer. I escoltar-nos molt i confiar en nosaltres. Sí. Que a vegades costa. No, i a vegades, i molts cops hi ha una llavor interna que tu ets conscient de que vols fer una cosa. Vols dedicar-te al món de la dansa i tens una pressió mental de potser no estic suficientment capacitat perquè no tinc els estudis previs. Hi haurà gent que porta des dels 3 anys i ara jo no n'he fet mai, potser soc una mica rítmic, però soc conscient que vull això i és com, la por no t'ha d'aturar, és com, comença provant, veuràs, potser no t'agrada, potser no se't dona bé el clàssic, se't dona bé el modern i és com, no t'has de ficar límits en aquesta part del voler. I a vegades també has de ser conscient de les teves capacitats. Si tu, en aquest cas, és una persona no diré la paraula, bíped? Sí, una persona que no camina, és a dir, que vas amb cadira de rodes, has de ser conscient que probablement hi ha certs punts de la dansa que no podràs tractar perquè vas amb una cadira de rodes, tens una mobilitat reduïda que et fa anar potser amb crosses o potser amb això. Però els teus límits són aquests i hi haurà unes altres coses que podràs fer dins aquest ventall. Clar, vull dir, tindràs una capacitat artística diferent a la d'una ballarina que fa mortals. Vull dir, exacte. No sé. I ha de ser una realitat.
O jo, per exemple, que tinc com l'esquena una mica torta, allà la meva columna vertebral ho fa així, i haig de ser conscient igual que el meu cabell que cada cop està baixant, doncs haig de ser conscient. No? O sigui, jo vull tenir els ulls blaus, però no estic. No, totalment, ser conscient del que som, del que tenim i del que volem fer. I que les pors no t'aturin i que també un sistema endèmic, una pressió social, una pressió laboral, una pressió estudiantil no t'aturi res d'allò que vols fer. I a la vegada no et donis més pressió per allò que creus que hauries de fer. Exacte. Que crec que també aquest és el punt important. Que també ens ho imposen una mica a vegades des de fora, no? Doncs jo pensava que anaves a treure tot 10. Jo pensava que estudiaves anglès. Doncs jo pensava que mira... Jo pensava que parlaves francès. Mira, calla. Calla i deixa'm. I és bonic. Totalment. I és bonic que no tothom sàpiga del mateix. És bonic que tu facis dansa, és bonic que tu facis interpretació, que m'ha vingui de gust fer musical aquest any, que no sàpiga francès i tu em sàpigues, que sàpiga italià i a tu te'n pugui ensenyar. No, i que és bonic com que cadascú tingui coses diferents per ensenyar i per gaudir. Així que, gaudiu, escolteu-vos, i si voleu, escolteu-vos i podreu trobar-vos. Vaja, Xavi! Ara el portarem allà a fer... Carpetes de Mr. Wonderful. Sí, ara el passarem. Mira que les odio jo, us ho dius sempre? És que no entenem. Mira que les odio. Mira que les odio, sí, fort. En fi. Molt bé, doncs ens veiem la setmana que ve. En un nou capítol de... Catalunya no està preparada. Un podcast de Lina i Xavi Blanco. Mua! Adéu. Adéu.